Com bé deies, Maria Cinta, ens trobem al Teatre Nacional de Catalunya. Acabem de veure unes imatges de l'espectacle Beatles per a nadons, que aproxima les cançons d'aquesta banda tan popular al llarg de la història als més petits. Per fer-nos 5 cèntims d'aquesta nova temporada que estrenen, ens trobem amb Albert Vilà, el director de la petita Malumaluga, la companyia a càrrec d'aquest espectacle. Explica'ns exactament en què consisteix Beatles per a nadons. Bé, bon dia. Beatles per a nadons és un espectacle que gira al voltant de la música de Beatles. L'única la diferència, també una diferència important, nosaltres som músics i som també, les dues persones que dirigim, som música i ballarins. Llavors el que fem no és un concert a l'ús on estem 4 o 5 músics tocant les cançons sentats d'una cadira, sinó que estem en moviment. Llavors l'altra cosa molt característica és que a nosaltres ens agrada molt aquesta idea de comunitat i aquesta idea transversal de treballar de poder treballar per totes les famílies i per tots els públics. Llavors l'espectacle, la gent està situada al voltant de l'espai escènic, els nens poden entrar lliurement, poden interactuar lliurement i treballem molt amb el concepte d'interacció, on tots formem part d'aquesta proposta i on tots gaudim d'aquesta proposta. Molt bé, ara ho veiem a les imatges i explica'ns per què The Beatles. Home, Beatles és com l'essència de la música pop, no? Primera, perquè ja teníem clar que el que no volíem fer eren unes còpies exactes de les cançons, sinó que els hi volíem donar a la volta. Llavors, si veniu, veureu que la música està tocada amb violoncel, amb violí, amb saxo i amb percussió. Llavors, l'avantatge de Beatles és que les melodies són, evidentment, excel·lents, i a més que en molt poc temps els Beatles, en una producció, en molts pocs anys, recorren molts camps molt diferents de la música. I això ens permet crear també una proposta com molt dinàmica i poder donar molts diferents elements. I quines són les cançons que més agraden als nadons? Home, potser el que parlem a vegades és això, no? Aquesta part com més dinàmica. Nosaltres apostem per transmetre molt aquesta energia molt autèntica, o el que a nosaltres ens nodreix una mica del pop i del rock, que és aquest motor, no? aquestes ganes de comunicar i aquesta energia molt, molt, molt jove, com si diguéssim, i a vegades ens sorprèn aquestes ganes, no? L'espectacle va en creixement, comencem suaus, però a poc a poc anem pujant, i ens sorprèn que també justament les últimes cançons, que són on estem com més a dalt, siguin a vegades les que més els nens més ganes tenen de ballar i més, sembla que més agraden, no? I ara estreneu aquesta temporada, però ja funcioneu des del juliol del 2014. Ens pots explicar alguna anècdota? Home, d'anècdotes, de coses molt, molt estrambòtiques no en tenim. És clar, sí, perquè els nadons participen i interactuen i, per tant, entren a dins del pla de l'espectacle. Sí, és aquesta part que ens interessa molt de deixar-los fer. Intentem parlar, nosaltres fem propostes no infantilitzades, o almenys és el que intentem, on intentem arribar, i també respectuoses, de manera que deixem als nens que facin lliurement el que els hi ve de gust, no? Llavors, clar, dintre d'aquesta llibertat també ens enriqueix molt i ens obliga molt a improvisar totes aquestes actituds o aquestes maneres a vegades de fer de nens, no? Que interactuen, que volen acostar-se, que volen pujar, que volen baixar. Molt aquesta banda, que nosaltres, tot i que és un espectacle molt coreografiat i molt marcat, ens obliga a canviar, però a la vegada ens enriqueix molt. Doncs moltes gràcies, Albert Vilà. Tanquem aquesta connexió del BTV Directe recordant que per aquesta temporada del 2016 ja tenen 110 funcions tancades a tot Catalunya.